Passem al següent punt. Pasamos al punto 2.3. Seguimos en la comisión primera. Dar cuenta convenio de colaboración entre el Ayuntamiento de Cullera y el Ilustre Colegio de Abogados de Sueca para la prestación del servicio de orientación jurídica. Senyora Ortiz. Senyor president, este conveni es va firmar el 16 de gener de l'any en curs. En el 2016 s'ha celebrat el 175 aniversari de la Constitució de la creació del Col·legi d'Advocats de Sueca. En estos 175 anys, que són molts, és la primera volta que un servei que es presta en sede del Col·legi d'Advocats va prestar-se fora, i en concret tenim l'honor de que sigui en Cullera. I el servei que va prestar-se és el servei d'orientació jurídica. Perquè s'entenga, l'abogat que està en Sueca per designar l'abogat i el procurador de turno d'ofici i tramitar la justícia gratuïta vindrà a Cullera l'últim dijous de cada mes de 10 a 1 per a fer aquest servei. Per a mi és molt important perquè hi havia moltes persones que venien a serveis socials i no tenien diners ni per pagar-se ni l'autobús ni el tren per anar a Sueca i se'l tenien que pagar nosaltres. Altres voltes venia gent que venia a serveis socials plantejant una problemàtica que no era de serveis socials, que era una problemàtica jurídica, i entonces es tenien que dir que tenien que anar a Sueca a demanar abogat i procurador del torn d'ofici. Això suposava 2 viatges, un per anar a informar-se, que es demanava una documentació, i un segon viatge per anar a portar la documentació. Molta gent no anava per qüestions diferents. N'hi havia gent que dia perquè perdia tot el matí en Sueca, perquè tenia que cuidar els xiquets, perquè tenia que fer el dinar, o simplement perquè no volia. Quan tornaven a serveis socials, la problemàtica continuava i a voltes les accions per iniciar accions judicials havien passat, el temps per iniciar-les. Entonces pensem que portant aquest servei ahorrem a ciutadans de Cullera 2 viatges a Sueca. Però això no vol dir que no puguen anar a Sueca, poden anar si volen. I voldria deixar 2 coses molt clares que sempre que parle sobre aquest tema insistisc i no em cansaré de fer-ho. El servei d'orientació jurídica no és un servei d'assessorament. Encara que les persones que van allí a demanar abogat i procurador d'ofici, d'alguna manera hi ha un assessorament implícit, perquè quan demanen l'abogat, a l'abogat li tenen que dir per a què el volen, però que no és un servei d'assessorament. I en l'altre, que també pense que és superimportant i que vull deixar-ho molt clar, és que quan algú ciutadà, alguna persona, recibisca un document del juzgat, té que llegir-lo detingudament, perquè normalment els documents porten plaç. Les contestacions a la demanda solen tenir un plaç de 20 dies, però n'hi ha plaços molt curts, de 3 i 5 dies. Entonces, el primer que n'hi ha que fer quan te recibís un document del juzgat és llegir-lo detingudament. Si tenen algun dubte, que se'n vinguin a serveis socials. Perquè el que n'hi ha que fer en aquest cas, quan hi ha un plaç, és no vindre a esperar a que vingui l'abogat, sinó anar-se'n al juzgat que porta l'assumpte. En Sueca n'hi ha 6, al juzgat que corresponga, al funcionari que porta l'assumpte, i fer una compareixença dient que sol·licita que es designi abogat i procurador per al torn d'ofici. D'aquesta manera, interrompís el plaç. I una volta està el plaç interrompit, ja tenen que anar a l'abogat, al Servici d'Orientació Jurídica per a demanar l'abogat i el procurador i que es tramite la justícia gratuïta. I el plaç tornarà a córrer sols en el moment en què ja tinguin l'abogat i el procurador. Pensem que és un servei que venia demanant-se per als ciutadans durant molt de temps i que és un servei més que donem al poble de Cullera. Alguna intervenció? Simplement donar l'enhorabona a la regidora perquè en els 140 i pico anys que té, 175 anys que té el Col·legi d'Advocats de Sueca, en la vida s'ha fet cap servei fora de Sueca i som el primer poble que anem a tindre-lo i ha sigut també gràcies a la gestió de la senyora regidora, així que enhorabona. Bé, com és donar compte, no hi ha votació, passem al següent punt. Pasamos ya a la comisión informativa segunda, Ciudadanía. Punto 3.1. Aprobación inicial del reglamento del Consell de la Ciutat de Cullera. Senyora Simó. Amb el seu permís, senyor alcalde. Bé, com tots sabeu, fa uns mesos vam aprovar el reglament de participació ciutadana. Aquest reglament es va elaborar perquè nosaltres volem que la ciutadania, entitats i associacions
puguen exercir el seu dret a participar, debatre i prendre decisions que afecten al seu municipi. El que avui anem a aprovar, si tots ho considereu oportú, és el Consell de Ciutat, que serà l'instrument per a que tot el que us he dit anteriorment siga possible. Aquest Consell estarà composat per un màxim de 2 representants de cada Consell sectorial. Al mateix temps, aquests Consells sectorials estaran composats per totes les associacions i col·lectius del nostre municipi. Per tant, el Consell estarà format per 23 membres inicialment, als quals podran sumar-se més amb la creació de nous consells. Cal dir, com a dada important, que la composició del Consell complirà amb la Llei 3/2007 que garanteix la igualtat d'homes i dones. Per acabar, us diré que aquest equip de govern està compromès amb la ciutadania i que amb aquest Consell de Ciutat anem a deixar que exerceixin el seu vot i puguen donar la seva opinió sobre coses importants de la ciutat. Ho demostrem cada dia i amb aquest reglament ho demostrem una vegada més. Gràcies. Alguna intervenció? Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Vale, pasamos al punto 3.2. Declaración institucional de los ayuntamientos de Valencia y Cullera requiriendo el correcto estado ecológico de la Albufera de Valencia y la Balsa de Sant Llorenç, también de Cullera. Senyor Font. Sí, senyor president. En aquest cas el que es pretén és recolzar la declaració institucional ja efectuada per l'Ajuntament de València, en concret en el que requereix el compliment dels principis establits en la Directiva Marc de l'Aigua i la normativa de planificació hidrològica vigent per a que es puguen garantir les aportacions dels cabals d'ús ambiental necessàries per al correcte estat ecològic de l'espai natural protegit de l'Albufera de València. És a dir, el que es pretén és bàsicament que es complisca la normativa vigent, és a dir, el compliment de la normativa, però per a que es garantisca un estat adequat i ecològic de lo que és l'Albufera de València. Compliment que s'exigeix a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer per ser el responsable i l'encarregat de garantir el manteniment adequat del cabal del mateix. És a dir, es pretén que no es torni a produir una situació com la que hem viscut aquest estiu passat, una situació que va reiterant-se en el temps i que és ben cert que aquest estiu passat ha sigut en el qual s'ha pogut comprovar que la situació arribava ja a un grau de preocupament perquè estàvem en una quota del nivell de l'aigua que no s'havia registrat almenys des de 1995. És a dir, el que pretenem és que no tinguem que estar pendents de que estigui plovent o que en el moment que es consideri oportú es solte aigua del Xúquer per a que n'hi hagi aigua en l'Albufera. És a dir, que n'hi hagi un cabal necessari i adequat per a que es garantisca l'ecosistema. I en el mateix sentit, el que també pretenem amb aquesta declaració no és només sumar-nos a la declaració ja efectuada per l'Ajuntament de València, és a dir, és reiterar-li també i recordar-li a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer que així en Cullera també l'Albufera entra en el terme municipal i tenim una llacuna continental com és la Bassa de Sant Llorenç, en la qual ha sigut una de les grans oblidades del que és el parc de l'Albufera i el que volem és que d'una vegada per totes es posi en valua, es respecte la mateixa i li demanem també al mateix temps que fa l'Ajuntament de València que es complisca la normativa Marc de l'Aigua i al mateix temps que n'hi hagi que ens aporte la informació oportuna i necessària per a que d'alguna vegada per totes puguem saber quin sistema es regula sobre la mateixa per a fer les aportacions d'aigua o les extraccions que es fan de la mateixa. I és per això que considerem que es porta a ple aquesta declaració per a que ens sumem a la de València i fem força al mateix temps i d'una vegada per totes puguem tindre clar què és el que es fa en la Bassa de Sant Llorenç i a partir d'aquest punt puguem treballar per recuperar la mateixa. Señor López. Sí, señor presidente, señor concejal, nosotros vamos a votar que sí a esta propuesta que nos trae usted. La entendemos muy justa. Es verdad lo que usted dice, que es una declaración institucional que se ha hecho en el Ayuntamiento de Valencia, a la cual ustedes se adhieren. Bien, no hay ningún problema en ello. Sí que es verdad que cabría indagar un poquito de cuál es la motivación, no solo la falta de lluvias, sino la motivación en que se incurre para que esos acuíferos cada vez tengan menos. Quizá la sobreexplotación de acuíferos subterráneos pueda ser una de las causas. Y como le dije en la comisión informativa, también sería interesante, a ver si ustedes son capaces
de conseguir que no solo se aporte caudal de agua a la basa, sino también buscar la manera de regenerarla, limpiarla y regenerarla. Creo que sería fundamental intentar conseguirlo. Sabemos que es una propiedad privada y sabemos de los problemas que tiene, ya no los encontramos nosotros, pero bueno, a ver si ustedes tienen más suerte. Y como le decía, vamos a votar afirmativamente a esta propuesta. Vale, si no hi ha més intervencions, vots a favor, s'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Modificación, punto 3.3, tarifas, gestión de conservación de contadores de consumo de agua potable. Senyor Armengot. Sí, senyor president. En el darrer Consell d'Aigües es va presentar una proposta per part de la Direcció Tècnica d'Aigües de Cullera, en la qual contemplava la implantació de la telelectura en els comptadors a partir d'enguany, canviant entre un 8 i un 10% de la totalitat del parc cada any. Entonces presentaren un estudi de costos en el qual es contemplava canviar-ne uns 2.300 comptadors a l'any, posar un concentrador. Tot sigui a dir que el concentrador és un aparatet que recull fins a 5.000 lectures, 5.000 comptadors, perdó. La implantació de la telelectura és molt avantatjosa per l'usuari. Anem a veure, no tindrà per què entrar dins de casa ningú per llegir el comptador. En qualsevol moment pot connectar-se en Aigües de Cullera i comprovar els seus consums. Inclús l'avisarien si n'hi ha alguna fuita dins de casa. No n'hi haurien lectures estimades en el prejudici que porta això i seria molt eficient la lectura de comptadors i la facturació, per supost, que el comptador és la base de la facturació. Entonces, presenta l'estudi econòmic, l'estudi econòmic contempla tots els costos, contemplant tots els costos per a dur a terme l'inici del canvi de comptadors, que van començar ja en el moment que s'aprova, i el que pujaria la tarifa esta seria 18 cèntims al mes, per al cas més desfavorable, que és el comptador de 13. Diguem que els comptadors ja no es medeixen pel diàmetre d'ells, sinó pel cabdal que deixen passar, i s'unifiquen el de 13 i 15, que són els més corrents, a una tarifa només. Abans eren 13, 15, 20 i tal. Ara s'unifiquen els de 13 i 15. Per això els de 13, que pagaven menys que els de 15, paguen 18 cèntims més, pagaran 18 cèntims més, i els de 15 pagarien 9 cèntims més. I després ja progressivament en funció del cabdal que deixen passar. Señor López. Sí, con su permiso, señor presidente. Señor concejal, una pregunta. Los datos que nos facilitan, los 139.000 euros que costaría sustitución de contadores, ¿es en un año? ¿Es el primer año o es el global de todo? Es el global de todo. Eso será cada año. O sea, eso es por año hasta que se lleve. Con ese dinero se pueden cambiar solamente el 10% de los contadores. O sea, la cuestión está que si la economía mejorara y se pudiera aumentar la inversión, se aumentaría, pero en principio es para que en 10 años se puedan estar todos los contadores de Cullera hechos ya en telelectura, porque vale. Más no podemos apretar. Vale, y la siguiente pregunta, hay 1.928 contadores que ya se han cambiado. ¿Eso no ha supuesto ningún costo? ¿Y quién ha asumido ese costo? Señor Armengot. Sí, señor presidente. El coste sí que ha asumido, sí que se ha sufrido un coste, pero això ha entrat en l'anterior tarifa, en la que n'hi havia antes. O sea, sin subir la tarifa, claro, se ha cambiado pero 1.900. Pero no en un any, sinó al llarg de diversos anys. I el que s'han donat compte és que per fer el canvi massiu que estem parlant necessiten actualitzar la tarifa. Y es lo que presenta así, actualizar la tarifa. Hace 7 o 8 años que los que se ponen nuevos se ponen ya con telelectura. Y eso también va no solamente la tarifa del contador que pagas mensualmente, sino que como es una alta nueva, el telecontador ya se incluye en la tarifa cuando uno se hace la alta nueva. Pero estamos hablando de los que ya tienen contador. Si tú te lo pones nuevo, tú ya lo pagas, la telelectura. O sea, se le sube la tasa de conservación sin avisar ni nada.
No. Si tú te das de alta, te tiene que poner un contador. Pues ese contador antes tenía un precio cuando era un contador normal y desde que es de telelectura, supongo que es más caro. Entonces esos son los nuevos. Las 1000 y pico es porque han sido nuevos. A nadie se le ha cambiado el viejo por el nuevo. Ahora se van a cambiar los que tenemos el contador viejo por uno de telelectura, que es el cambio masivo que será este año, porque es un 10% que es mucho trabajo. Y con esto, pues aparte de que se van a poder controlar mejor las fugas, no tenés por qué tener el contador a la vista, porque ya cada uno se lo pondrá donde quiera dentro de casa. El usuario podrá ver el consumo desde, no solamente aquí, sino también mucha gente que no vive en Cullera y está en Madrid, pues podrán ver todos los meses y ver el consumo, ver si hay alguna fuga o cualquier otra historia. Y además, pues modernizar el servicio. Eso de que tenga que ir la persona puerta por puerta, pues es una cosa que a veces es un problema, porque si no está, se hace una estimación y a veces la gente se está cobrando el agua en arreglo a una estimación, porque no se puede acceder muchas veces al contador. Bien, aclaradas esas dudas que yo tenía, la reflexión que nos hacemos desde mi grupo es que al final lo que nos traen aquí ustedes es una subida aproximadamente un 35% de la tasa por conservación de contadores. La verdad es que no lo sabemos muy bien porque está complicado esto, va en función si es un usuario individual, si es un usuario está englobado en una unidad de más de 5 o menos de 5 viviendas, la tarifa más barata es 0,69, la más cara creo que es 100 y pico, o sea, es complicado para los que lo hemos estado intentando dilucidar. Y la reflexión que nosotros hacemos es la siguiente, y podemos estar equivocados, y es que al final de lo que estamos hablando no es de una conservación, sino de una mejora. Conservación es arreglar el ascensor, mejora es cambiarlo. Nosotros interpretamos que esto es una mejora. Ustedes lo que quieren, bueno, no ustedes, la empresa, que al final el socio mayoritario es el propio ayuntamiento, lo que pretenden es ahorrar costos, eliminando personal y mejorar la gestión cambiando el contador, que nos parece muy loable si ustedes lo piensan que debe ser así, pero entendemos que en el recibo lo que pone es tasa por conservación de contadores. Y ustedes lo que están haciendo es una mejora, una sustitución. Creemos que no cuadra dentro de ese epígrafe, es una inversión, y esa inversión, lógicamente, la debía costear de sus beneficios la empresa y no cargársela a los consumidores, a los ciudadanos. Nos hacemos esa reflexión porque eso es lo que ocurriría en cualquier empresa. Lógicamente, si yo cobro un alquiler por algo, que es lo que se está haciendo aquí, por conservar su contador, si hay una avería, si hay una revisión, si hay que ir a leerlo, etcétera, no le cobro a usted por cambiarle ese contador por uno más nuevo porque a mí me beneficia y me va a dar un mejor servicio. Por tanto, nosotros vamos a votar que no a esta propuesta. Señor Armengot. Sí, senyor president. N'hi ha que partir que en principi això és una tarifa i la tarifa per norma té que ser autosuficient. Entonces, si s'incrementen els costos perquè n'hi ha que pagar els concentradors, n'hi ha que pagar el mòdul de ràdio que es posa a cada comptador, tots els costos ells tenen que autofinanciar-se en la tarifa. No és ni tassa, ni preu públic, ni res, és una tarifa. I la lectura, no entenen el tema del reparto este. És molt fàcil. N'hi ha una estructura tarifària pel tema de l'aigua potable que a cada cabdal s'aplica un coeficient. Entonces és geomètric, no és aritmètic. O sigui, va pujant de 1,5, 3, 5, 7,5, 15... És geomètric. Això està per llei establit, pel càlcul de les tarifes. Per això les diferències són, tal com va pujant el calibre, són molt més grans. No és tot 18 cèntims, no. Al final n'hi haurà que pagarà, no sé, no ho he tret tots, però 40 i pico euros més. Sí, per això. El calibre més gran, sí. A cada domicili són 18 cèntims al mes. 18 cèntims al mes. És el que pagarà cada casa. Però d'aixòs, anem a veure, d'aixòs... Sí, una casa, 18 cèntims. Si és un edifici... Home, doncs també n'hi ha... En la Mònia hi ha 60 pisos, doncs jo pagaré 18 cèntims per 60. Estem parlant de contadors, no de viviendes. Contador d'una finca és d'un calibre gran i pagarà prou més que un més xocotet. Això està clar.
I no sé si t'ha contestat el que volia. De totes maneres, jo volia afegir-li, senyor López, que este govern ha congelat la tarifa de l'aigua des que estem governant, no han pujat l'aigua. Vostès cada any puja ETA, i este govern, des que estem, no han pujat el rebut de l'aigua. El cost de l'aigua és el mateix. El que estem fent com a empresa és modernitzar-nos. Crec que és un avantatge per a l'usuari, serà un avantatge per als usuaris fer-ho. Ara, si ens hagueren tornat locos i hagueren dit no, anem a ficar, a canviar tots els comptadors en un any. Si la nostra voluntat fora la que diu vostè, pues entonces agarraríem i faríem, i prescindiríem de l'empresa que llits comptadors en un any, i així ens canviaríem tots, i faríem pagar als ciutadans, però no és això la filosofia. La filosofia és, poquet a poquet, un granet d'arena per anar modernitzant la xarxa, que no és ninguna exageració. Ja li dic, l'aigua no va ser més cara. Es va pagar 18 cèntims més per el rebut d'un comptador, 18 cèntims més per poder modernitzar la xarxa. I crec que el servei d'aigües de Cullera és de prou qualitat i no és un preu desorbital el que es paga en Cullera d'aigua, perquè ja li dic, el preu públic de l'aigua, aquest Ajuntament, aquest govern, no l'ha pujat i no anem a pujar-lo, perquè entenem que és suficient en tot el lío que han tingut de la contaminació i en tot el lío que n'hi ha, que vostès sí que la pujaren. I prou, a més. Recordem el que vostès pujaven i prou durant els anys que han governat. Cada any pujava el preu de l'aigua. Cada any, que si l'IPC, que si el no sé què. I este govern no hem pujat el preu de l'aigua. Senyor López. No, perdona, que estaba la señora Castro antes. Perdóname. Señora Castro. Después el señor Palacios. Sí, señor presidente. Nosotros tampoco vamos a apoyar esta propuesta. Nunca vamos a votar nada que suponga una subida de impuestos, tasas o tarifas a los ciudadanos, que ya se paga demasiado y en algunos casos al tope que marca la ley, como bien sabemos. Aunque esta subida sea mínima, como bien ha explicado, pensamos que no debería de ser el ciudadano el que asuma este coste, sino la empresa, que ya para eso tiene amplios beneficios. Es más, pensamos que si se aprueba esta propuesta puede sentar un precedente para que en un futuro cualquier otro tipo de subida o de cambio que se produzca vuelva a repercutir otra vez más en los ciudadanos. Por lo tanto, nuestro voto va a ser en contra. Señora Castro, es que la empresa no es un ente abstracto que esté en Marte y que haya uno allí. Es que la empresa es de los ciudadanos. O sea, es que Aigües de Cullera és de tot el poble de Cullera. I el que estem fent és ficar, si se paga del benefici de l'empresa que diu vostè, que després no és legal, això no és legal perquè això té que anar a la tarifa per llei, no per capritxo, el benefici també el té aquest Ajuntament. I aquest benefici fa, per exemple, que puguem destinar 15.000 euros que destina Aigües de Cullera tots els anys a pagar a la gent que no pot pagar l'aigua, senyora Castro. Què agarrem, els 15.000 euros eixos que tenim en la bolsa i els gastem per canviar comptadors o els gastem per a les persones? Jo crec que 18 cèntims no és ninguna barbaritat per a lo que significa el rebut de l'aigua. La gent no va ni a enterar-se de que hi ha aquesta xicota pujada i qui vaig a tenir la telelectura va a tindre molts avantatges i molts beneficis. I pensem que la nostra llavor és modernitzar la xarxa. És el que estem fent. Ahir van uns commutadors, van unes... I a més, és que se podrà utilitzar per a més coses, perquè al tindre tota la xarxa connectada també via internet servirà per a altres serveis que aniran poquet a poquet instal·lant-se. I no és una cosa, vostè em preguntava a què vaig anar a Barcelona fa poc. Doncs mira, una de les coses que anem a veure en Barcelona va ser això. I fer una fira aposta per tota la instal·lació dels telemandos. No és un capritxo, és que si no encara aniríem així fent foc en dos canyes. I jo crec que la ciutadania té que anar avant. O continuem fent foc en dos canyes, continuem anant porta a porteta a llegir els comptadors. En la llum estan fent-ho també. Ja estan els comptadors electrònics. Crec que és lo lògic que la nostra empresa, modesta empresa del poble, pues simplement anem a dir, pues anem a canviar cada any un 10%, perquè no volem apretar al ciutadà, senyora Castro, no volem apretar un 10% dels comptadors cada any. Estem parlant que estarem 10 anys per canviar tots els comptadors de Cullera. No és ninguna barbaritat. O el que vostès volen és que no canviem els comptadors, que deixem els antics i que hi haguen fruites, que s'estime el preu de l'aigua, perquè li dic a vostè, és que n'hi ha gent que quan li fiquen la telelectura pagarà menys aigua. Va pagar menys. Per què? Perquè li farà la lectura que toca i pagarà el consum exacte. No pagarà una estimació del consum. Perquè és que això n'hi ha que explicar-ho. Ara això no funciona com la llum, que un dia te l'han llegit i quan no te la llitgen després te recuperes el que no t'han llegit. No, no. Així si no te la llitgen t'ho estimen. I quan tornen a passar, compta des de zero, no des de la lectura que tu ja havies fet. Per tant, possiblement en això n'hi ha gent que pagui menys aigua.
Jo crec que no és ninguna barbaritat. Vostès volen que seguim fent foc en 2 canyes. Nosaltres el que volem és modernitzar la xarxa y posiblement hasta que paguen menos. Señor Palacios. Sí, gracias, señor alcalde. Le contesto yo por la señora concejala. No, nosotros queremos que lo cambien y queremos que el cambio lo pague Aguas de Cullera. Y es más, mire, quizás sea porque nosotros tenemos pensamiento, yo por lo menos tengo pensamiento de empresario y no entiendo muy bien algunos conceptos que usted da por hechos en la administración pública. Pero a mí me hace gracia un concepto que se barajó aquí hace unos meses. Y es que cuando había un superávit de 20 y algún mil euros en Aguas de Cullera se planteó, ¿esto se va a repercutir sobre el ciudadano? Es decir, ¿el ciudadano va a pagar menos por este superávit? No. Es que son unos céntimos total no van a ningún sitio. Pero ahora también son unos céntimos los que le vamos a subir, los céntimos que no le hemos bajado y los céntimos que le vamos a subir. La realidad es que esos céntimos, al cabo de los 10 años, es 1.400.000 euros. Esa es la realidad, 1.400.000 euros al Persona. No, 1.400.000 euros para la ciudadanía de Cullera. Ay, hombre, claro, Bueno, evidentemente, ¿sabe usted sumar? Claro. No, yo y todos. Y lo que sí que sabemos es que al final lo que usted nos está diciendo es que, bueno, si hay superávit, pues será para Aguas de Cullera. Y si hay déficit, y si hay que invertir dinero, y si hay que invertir fuera de lo que ya está previsto, lo paga el ciudadano. Yo creo que ese concepto de socialización creo que no está demasiado acertado, señor alcalde. Jo le contesto perquè és que, a veure, jo crec que no té vostè coneixement de com funciona l'empresa Aigües de Cullera, que repetisc, que és del poble, que és de tots, que no és de ningú estrany. És que quan hi ha superàvit, també és per l'Ajuntament el superàvit. Però sap què passa? Que quan s'ha ingressat el superàvit ha anat a un clot, perquè així hi ha un clot en aquest Ajuntament, que han deixat els 2 senyors. Entonces el superàvit ha anat al clot. I tots els superàvits se'n van al clot. Això és el que vostè té que saber. El superàvit d'Aigües de Cullera està anant a un clot. No està gastant-se-lo ni es pot repercutir en ningú perquè va a un forat. Així de gran que té este Ajuntament. Aigües de Cullera fa inversions. Clar que fa inversions. Així se van a gloriar al Partit Popular totes les inversions que feia Aigües de Cullera. Ara anem a fer el carrer del Vall. Això van a pagar els usuaris en el rebut, señor Palacios? No, se va a hacer nueva. Toda la red se va a hacer nueva, de agua potable y alcantarillado. Anem a tapar la sèquia del Marenyet, que és un lamentable l'estat en el que es troba, i en 20 anys el govern del Partit Popular no ha fet res per canviar aquesta sèquia. La sèquia del Marenyet, la famosa escorrentia, anem a tapar-la, que això és inhumà i indecent. I això no se repercuteix en els rebuts de la gent. És que Aigües de Cullera ja inverteix en Cullera. Tots els anys s'inverteix per part de l'empresa. Estem fent tot el sanejament del dossel. No veuen allí els socavons que n'hi ha? S'inverteix, clar, en la xarxa. Però és que això no és una inversió que té que fer Aigües de Cullera en la xarxa. Això és tarifa, perquè és una cosa individual d'una persona. Jo el que no puc fer és una cosa, que uno té un comptador i o gasta la mateixa aigua vostè, si té una casa que viu a soles, que Florazar uno, i tenen que pagar tots igual perquè vostè vol. Té que pagar-ho l'empresa, canviar tots els comptadors a Florazar, del benefici de tots els cullerencs. No me dóna la gana, senyor Palacios. Florazar té que pagar el que toca, que són 2.000 comptadors. Vostè vol que ho pagui l'empresa, a Florazar 1 i a Florazar 2. Doncs no, jo vull que les persones que viuen a Sant Francesc en el Raval paguen 18 cèntims, però que el Florazar pague 100 i pico euros que es demanen ahir. I vostè vol que ho pague tots a tanto por porrate. No me dóna la gana, senyor Palacios. Però és que jo a vostès no s'entenc, perquè de vegades vostè té tanta visió empresarial que s'estrella contra una paret de la visió empresarial que té. I resulta que vostè vol que una cosa, que volem que el que tinga un comptadoret pague 18 cèntims i el que tinga 2.000 comptadors pague més diners, vostè diu que no, que es pague del benefici que té l'empresa. Entonces no cal ni que fem el carrer del Vall, no cal que tapem la sèquia al Marenyet, ni fem la instal·lació de tot el cadà que estem fent del dossel. No tinc així el pla d'inversions. No sé si el senyor Font el té per ahir. Totes les inversions que anem a fer enguany, però és un epígrafe molt llarg i no parem de seguir invertint any darrere any. I ja li dic, és que l'empresa els 2 últims anys ha tingut benefici, però no té per què tindre benefici l'empresa. I estem treballant perquè el benefici siga 0. Treballem perquè siga 0, però gastem en el carrer, en la xarxa que és de tots, no pagant-li els comptadors a edificis com hi ha a Cullera, que en tenim a muntó, que són enormes. No, senyor Palacios. Vostè està d'acord en això, vostè vol l'altre, nosaltres volem que es pague segons comptador. Senyor Armengot. Sí, senyor president. No sé si hauran vist en el rebut de l'aigua l'estructura que té el rebut de l'aigua. Ahir figura una cota per pagar-se totes les inversions que està fent Aigües de Cullera.
una quota de 25 cèntims al trimestre. Això no és una inversió, ja ho va dir l'alcalde, no és una inversió, és una implantació d'un nou sistema de telelectura. I si l'empresa que ara fa la tasca eixa de llegir els comptadors, doncs que les dediquen a una altra cosa, una empresa molt gran. És una subempresa d'esta o una contrata externa, que ho sé molt, però les coses són així. La modernització de les lectures comporta aquestes coses. I no sé si ha sigut la senyora Castro la que ha al·ludit alguna cosa de que no anem a votar a favor i tal. La responsabilitat o el que té la competència d'aprovar la tarifa és l'Ajuntament. El consum d'aigua i la cota de servei és la Comissió de Preus de la Conselleria. I el claveguera amb els comptadors, la competència és municipal. I també, no sé si corregint un poquet el senyor alcalde, el superàvit que aporta Aigües de Cullera, a banda d'anar a xaclot, es té en compte per a reinvertir-lo en infraestructures hidràuliques. No, en això estem pagant el cost superior que ha tingut l'aigua degut a la contaminació. I dir-li també lo de l'aigua, de la contaminació dels pous i tal igual, quan entrarem a governar tant en la Generalitat com així, el primer que farem va ser anar a parlar de director general de l'aigua en setembre, crec recordar, de 2015. L'aigua me la cobraven a 24 cèntims i no pagava ningú. Al final li digueren, anem a refer l'estudi. Vostès aprovaren l'estudi en 24 cèntims. S'ha refet l'estudi i ara es paguen 18 cèntims. Señor López. Sí, señor alcalde, gracias. Yo, para acabar mi intervención en este tema, la resumiré en pocas palabras. Creo que puedo estar equivocado si no me rectifica el señor concejal, que el aporte de beneficios al ayuntamiento en el último ejercicio de Aguas de Cullera estará sobre 400.000 euros. 300 y pico mil. Ojalá. Pues por eso digo, rectifíqueme. Ojalá. Rectifíqueme, ¿cuánto estará? 200 y pico mil. Otro tanto se llevará la empresa, entiendo, porque si el 51% es del ayuntamiento, sí, un 1% menos o un 2% menos. Estamos hablando de 500, 600.000 euros. Creo que podrían asumir 130.000 euros que comporta el gasto de pagar los contadores. Pagar los contadores digo porque no es un mantenimiento, es una renovación. A ustedes lo vistan de blanco, pero es una renovación. Que sea necesario o no, no entro a valorar. Que aquí no se trata de encender fuego con dos cañas, desde luego que no. Que se trata de mejorar y renovar y facilitar a los usuarios y, como ustedes muy bien han dicho, aquilatar y que pague cada uno lo justo, perfecto. Pero también de los beneficios que obtiene esa empresa, que pague esas mejoras. Porque al final, ¿qué va a conseguir esta empresa? No sé, la gente que trabaja leyendo contadores, pero seguramente esos irán a la calle. Y ese sueldo se lo ahorrarán. A no ser que lo tengan allí para hacer de portero, yo entiendo que si hay una persona leyendo contadores y a partir de ahora ya no los tiene que leer porque telemáticamente se van a ver, pues no sé qué hará esa función, esa persona, no lo sé. De todas maneras, yo no creo que Aguas de Cullera sea una ONG. Imagino, y de hecho lo gestiona una empresa privada, se regirá por criterios económicos. Entiendo que lo que pretenden es mejorar la calidad del servicio, sin duda alguna, y ahorrar costos, sin duda alguna. Y para ahorrar esos costos lo que quieren es que lo paguen los ciudadanos en el recibo. Y, señor alcalde, lo quiera usted o no, usted subirá el recibo a los ciudadanos de Cullera en poco, pero lo va a subir. Y si quiere, lo tengo aquí, le leo lo que usted decía cuando subía el recibo el Partido Popular. Claro que sí. ¿Quiere que se lo lea? Sí, yo sí, claro que sí. Si hacemos memoria. El móvil vale para mucho. Desde el PSPV señalaron que aunque el incremento pueda parecer insignificante, como es el caso, lo cierto es que el recibo del agua ha aumentado desde hace años en el municipio. Según denunció Jordi Mayor, el gobierno del PP no lo notará, señaló parafraseando al alcalde. Espere que se me va la luz. Pero las familias que se las ven y se las desean para llenar las despensas y pagar lo más básico, vuelven a sufrir el castigo de un gobierno con nula sensibilidad social. Yo creo que vale el comentario. Yo no lo hubiera hecho nunca porque me parece demagógico, pero ya que usted ha dicho que lo leyera, creo que es el mismo comentario que vale para la subida que nos traen ustedes. Bueno, la subida, en aquest cas, vostès pujaren, si no recorde mal, 300 i pico cèntims, nosaltres només 18. Jo crec que la proporció és
un poc més raonada, entre altres coses perquè vostès tenien l'aigua contaminada i imposaven una tassa, la Generalitat d'avui per demà, i es començaven a pagar un preu desorbitat. I degut a això pujar, ha hagut aquest benefici en aigües de Cullera. Però si vostè s'ha llegit el pressupost d'aquest Ajuntament, però almenys el que han ficat enguany, quin benefici han pressupostat enguany d'aigües de Cullera, senyor López? Sap quin benefici han pressupostat? Zero. Per què? Perquè no volen que hi hagi benefici. Aquest benefici que diu vostè, estem destinant-lo a pagar la tarifa de l'aigua, que la teníem aguardada. A ver, vamos a ver. El beneficio de la empresa... És que jo... Vostè no està en el Consell d'Administració, però el seu partit sí, i podien haver-ho explicat. O sigui, l'empresa, quan acaba l'exercici, té un benefici. La part privada ja té el seu benefici, però quan vostè puja el preu de l'aigua de la manera que el puja, resulta que vostè després, uns compromisos que tenia que fer en uns pagaments a regants i a la Generalitat, no ho pagà. I quan es va liquidar l'exercici, hi hagué un superàvit de $500.000 d'euros. I pues, gràcies que hi hagués el benefici. Evidentment, quan hi ha un benefici extra al benefici que ja té el soci privat, això es divideix entre el 52% per l'Ajuntament i el 48% se'l queda a l'empresa privada, perquè estan els estatuts. Però això ha sigut una irregularitat, senyor López. Això no té que tornar a passar. I estem peleant perquè no passe. O sigui, el benefici té que ser zero. L'empresa, quan acaba l'any, té que dir els ingressos tant i els gastos tant. Ara, si n'hi ha un superàvit, doncs n'hi ha que intentar ajustar a l'any després per a que això no correga. I què ha fet este govern? Destinar-ho a inversió, destinar-ho a millora de la xarxa, aquest superàvit. Però en això no n'hi ha prou per canviar este telemando, senyor López. Els diners de l'Ajuntament, no, els de l'empresa. Els de l'empresa, jo no me puc dir a l'empresa, vostè els diners que ha guanyat com a empresa destinar-los a canvis comptadors. Això no es pot fer. Vostè té que previndre-ho en el pressupost i té que incloure-ho al principi de l'any. Això tindria que haver-ho fet vostè. Haver dit, no, enguany... No, senyor López, no m'interrumpa. Si es una aclaración nada más. No es ninguna aclaración. No para mí, para los ciudadanos de Cullera. Es que yo creo que de esa explicación no se está enterando. No, s'espera vostè i quan acabe de parlar jo... Y solo uno tiene beneficios y el otro no tiene... no tiene la palabra. Mala gestión. Señor López, no tiene la palabra. Quan hi ha benefici... Anem a veure. Allò és que tindré que fer-li a vostè una lliçó de com funciona l'empresa, senyor Armengot. Espere, jo li ho explicaré. L'empresa té un soci privat que s'encarrega de la gestió i l'empresa té uns costos de fer aquesta gestió i aquests costos es té que extraure del pressupost de l'empresa. Per què? Pues perquè té que pagar el personal i perquè té que tenir el benefici de fer la gestió, perquè la gestió no la fa l'Ajuntament. Quan això s'acaba tot l'any, si n'hi ha un benefici extra a això, es té que dividir entre els accionistes, diguem, de l'empresa. Qui són els accionistes? Un 52% l'Ajuntament i un 48% Hidracua. I quan hi ha un superàvit, es divideix entre el 52% de l'Ajuntament, que va a un forat, i el 48% que va per Hidracua. Però això és segons la llei. Això no és un capritxo d'este govern. I jo sobre aquest 48% no mane. No li puc dir a l'empresa, gaste vostè això en canviar comptadors. No, perquè això és el superàvit del pressupost d'aquest any. D'enguany, el que ha fet este govern és dir-li, no, vostè el benefici té que ser zero. Perquè ja té vostè el seu benefici per fer la gestió. I el que té que implantar són coses que milloren la xarxa. Este govern creu que canviar els comptadors al telemando no ha de ser una qüestió de que ho paguen tots per igual, sinó que té que pagar arreglo a cada un el seu comptador. I és un criteri que està seguint-se no ara, perquè l'empresa és la mateixa que quan estaven vostès, i és el mateix criteri que quan estaven vostès, i vostès haurien d'això saber-ho. Senyor Armengot. Anem a veure. Les pujades més fortes que han hagut en l'aigua les ha pujat el PP. Estem d'acord? No anem a dir que això és una pujada un 35%. Quan parlem de quantitats xocotetes, qualsevol increment que tu li dones és un percentatge bestial. Però, clar, això no es pot vendre. És el 35%. Clar, el 35%. Però dir-li la quantitat que és. Són 8 cèntims. No arriba. No arriba. I la gran majoria de comptadors són de diàmetre 15. Això es puja 9 cèntims. Els de 13, que són els més baixets que n'hi ha, això és clar, per la diferència de 13 ara a 13-15, això paguen 18 cèntims més. Però els més normals de tots, 9 cèntims. També puja el PP el cànon de sanejament. En l'any 2014, un 17%. I no ho protestaria ningú, m'imagine. I en el 2015, bueno, al revés, en el 2014 un 15, i en el 2017, i en el 2015 un 17. I no passaria res. I això sí que no es pot baixar. Així sí que podem jugar en això.
modernitzar el parc de comptadors. No és que ho faci a Cullera, és que està fent-se per tot arreu. Totes les empreses subministradores estan fent-ho i actualitzen la tarifa dels comptadors. Enteres vostè per ahir. I no ho paga l'empresa eixa. I el que diu Jordi, l'alcalde, diu el soci privat el que vol és cobrar la seva part. Ja està. Té raó. En l'any 92, sí senyor. Bueno, jo entenc que vostès estan molt preocupats per l'empresa que llegeix comptadors, no sé per què estan tan preocupats en l'empresa que llegeix comptadors, però ja li dic, senyor López, nosaltres, aquesta empresa no és Aigües de Cullera, és una subcontrata. Nosaltres creguem que si al final la modernitat d'eixa empresa, pues, si no se contratarà això, pues, aquests diners que està gastant-se l'empresa en això se'ls podrà gastar en altres coses per millorar la xarxa. I a mi no se contracta una empresa que llegeix comptadors, sinó se subcontrata una altra empresa que faci altre servici per als usuaris, que jo crec que no és ninguna cosa descabellada. Però bueno, cadascú defensa l'interès que creu que té que defensar. Nosaltres, el general del poble de Cullera, i creguem que una mesura com canviar comptadors no té que pagar el mateix Florassar 1 i Florassar 2 que una caseta en un comptador del calibre del 9. Eixe no té per què repercutir en el benefici que és de tots. No, el que té el 9 de calibre pagarà 9 cèntims i Florassar que pague el que li toca. Crec que aquesta és una mesura en la que està d'acord este govern. Si l'oposició està en contra, doncs vostès són els que ho tenen que explicar a la ciutadania. Bé, vots a favor de la modificació? Vots en contra? Bé, per 12 a favor i 8 en contra queda aprovada la modificació. Passem al següent punt. Punto 3.4. Creación de una unidad canina en el cuerpo de la Policía Local de Cullera. Bé, no està la regidora. T'ho has preparat tu? Espera jo. Bueno, pues dins de tot el pla que estem seguint per part del govern local de modernització de la policia i de mirar a veure com a poc poden les diferents unitats anar millorant la seva eficiència, ha sorgit del propi cos de policia, en concret de dues persones, dos agents, que ens van comunicar a jefatura i a mi com a alcalde que estaven disposats a adquirir a dos gossos, dos cans, que anaven a adiestrar-los de cara a poder utilitzar-los per part de la policia local. El que hem fet ha sigut iniciar els tràmits per a que això pugui ser possible, evidentment primer mirant els requisits econòmics, perquè això suposa una despesa per a l'Ajuntament, no perquè els animals siguin municipals, perquè els gossets són dels guàrdies, no són de l'Ajuntament, però sí la manutenció, el cuidat i tots els cursos que estan fent aquestes persones de cara a aprendre, a que els gossos aprenguen a fer la feina, això sí que té que costejar-ho l'Ajuntament. Entonces, el que anem a fer és a crear la unitat per a que quan els animals estiguen a disposició i puguen començar, ja que se puguen incorporar i seran dos agents nous que tindrà la policia local. ¿Alguna intervenció, señor López? Sí, señor alcalde, al hilo de esta propuesta, lo primero que queríamos hacer es agradecer al cuerpo local de policía ese espíritu de renovación y de puesta al día, no solo en este tema, sino en el tema de violencia de género y otros muchos, donde sabemos que hay agentes que se están especializando. Por lo tanto, nos parece una idea que se puede respaldar. Lo único que queríamos dejar aquí en el Pleno es una cuestión de orden, señor alcalde. No es la primera vez que pasa, me imagino que a lo mejor es normal que ocurra así, pero nosotros, como no nos parece normal, por eso lo recriminamos. Esta oposición lo que le gustaría es que cuando se nos trae un tema al Pleno para que prestemos la deliberación y la posterior votación, pues no se supiera ya por medios de comunicación que se ha creado una unidad dentro de la policía local, que la alcaldesa ha hecho foto con los dos perros, que qué bonitos son, etcétera, etcétera, etcétera. Creo que sería más, por lo menos más respetuoso para la oposición de este ayuntamiento, que primero tuvieran conocimiento de ellos, hubiera el posterior debate y previo a la aprobación, o pos a la aprobación, pues se diera toda la publicidad que se mereciera el tema. Nada más. Bueno, això és un criteri de vostè. Nosaltres som els que estem governant, prenem decisions en Junta de Govern, prenem decisions
en cada una de les regidories i cada regidor pues, m'emprèn la seva tasca. Això és un requisit que correspon al pleno la facultat i moltes de les coses que ven així normalment sempre són a toro passado. La creació del que vostès han donat compte antes, a vostès no li dona ningú problema, lo dels abogats d'ofici, i a vostè tampoc l'avisar quan la senyora Paqui comença a prestar-lo. Crec que és una cosa normal, natural, després venim així, donen compte i vostès diuen que sí o diuen que no. Així tampoc sabíem nosaltres res i un dia el senyor Manuel i jo, ¿se recorda vostè, senyor Manuel, com ens alçàrem en què en Cullana van a fer 2 pais de 10 milions de metres quadrats i després ens ho verenarem així en el pleno? Per tant, jo crec que no és ninguna cosa exagerar. La unitat encara no està presentada oficialment, perquè si no vostès hagueren sigut convidats. Simplement els 2 agents tingueren a bé convidar a l'alcaldia, a la jefatura i als companys, a alguns companys de la policia per a que conegueren els animals i també per l'interès que tenien alguns tècnics municipals de veure en què constava això. Aprofitaren per fer-nos una foto i per anunciar a la ciutadania que havien creat aquest servici, que anàvem a crear-lo i que, evidentment, quan els cans estiguen preparats, estarà en marxa. Avui en dia encara no estan funcionant perquè els animalets tenen 3 mesos. Hasta 6 mesos no estan aptes per a començar a executar les seues tasques. De totes maneres, si no m'equivoque, la presentació oficial la farem el dia 11 de febrer, ja que la Generalitat Valenciana organitza en Cullera una jornada nacional de les emergències, on estaran així més de 400 efectius de Policia Nacional, Guàrdia Civil i emergències de la Generalitat Valenciana, tot allà en el pàrquing Enrique Chulio, en el pàrquing de la Rada, en el pàrquing, el carrer Enrique Chulio i el pàrquing que té allí l'Ajuntament, on hi haurà més de 400 persones, vindran 3 helicòpters, vindran diferents activitats i n'hi haurà un stand de la policia local de Cullera i allí segurament farem la presentació ja de la unitat canina en tot el que pertoca, però vamos, no s'ha fet en mala fe, simplement anem comunicant segons anem pegant els passos com a govern legítim que crec que ho som. Quan és algo oficial sí que se'ls avisa i se'ls convidarà com sempre s'ha fet. Senyor Palacios. Sí, señor alcalde. Como usted ha dicho, cuando estaba gobernando el Partido Popular, a veces se enteraban ustedes por los medios de comunicación de lo que el Partido Popular decidía. Y eso es una falta de respeto. Y lo ha dicho como tal, porque es una falta de respeto que nosotros nos enteráramos de los PAIs, porque más o menos que nos enteráramos de los PAIs por los medios de comunicación. Pues mire, yo no estaba en la época del Partido Popular, sinceramente, y creo que Chemper Cullera tampoco. Y lo que sí que nos parece es que, como esto se ha tornado, es una falta de respeto que después de presentar una unidad como la unidad canina, se nos traiga a este pleno para que votemos. Usted ha dicho que la concejala Paqui antes ha traído algo que ya había iniciado, pero no es lo mismo traer algo a votar que traer algo a dar cuenta. Que ya nos pareció mal que aún lo metiera por urgencia, por trámite de urgencia, porque no se había metido dentro del pleno. Pero bueno, en cualquiera de los casos no es lo mismo dar cuenta de algo que ya se ha hecho que venir y presentar algo que después se tiene que votar. Entendemos lo de la ley del rodillo, lo que pasa es que pensábamos que eso que ha criticado usted no lo iba a plantear nunca. Jo, de veres, que al·lucino una miqueta. De lo que portem de pleno resulta que la qüestió és que si les competències són de nosaltres o no són de nosaltres, que si són 18 cèntims o que si té que pagar-ho el soci privat de les inversions. I ara me venen a mi que per una cosa que crec que té que comptar en l'aplauso de tots, unànim, en el carinyo que suposa això, en la llavor que van a fer els gossos, vostès me recriminen que m'hagi fet una foto en Facebook, doncs van a tindre que recriminar-me molt, perquè fotos en Facebook me n'ha fet i me'n faré a la gana, perquè és la meva faena, ser alcalde i governar. I la gent m'ha triat per això, per a que governe. I no per a que vinga així a dependre de vostès. Ho sent, ho lamente, però no vaig a fer-ho, senyor Palacios. I no és faltar-li respecte. Li dic que la unitat no està encara en funcionament. No s'ha fet la presentació. Simplement hem anat a conèixer els 2 animalets i hem anunciat que anem a crear aquesta unitat canina. Anar a conèixer els 2 animalets, fer-nos una foto i dir al poble anem a crear una unitat canina. Quan es cree, quan es faci, quan estigui en funcionament, se'ls convidarà, s'enviarem el saluda, farem un acte i vostè faci les fotos que vulgui. Però és que buscar-li les 3 pates al gat a una cosa tan senzilla com esta, jo ja no sé per on pegar, de veres, és que el que portem de pleno, jo vaig de flipar en flipar i encara ens falta mig ordre del dia. Senyora Castro. Gracias, señor presidente. Al margen de lo que han manifestado tanto el portavoz del Partido Popular como el portavoz de Ciudadanos, nosotros también opinamos que quizás un poquito más de prudencia, porque en la noticia, sí creo recordar, sí que ponía creación de la unidad canina, sí que se daba por hecho, no que
no que se estaba planteando, sí que ya se daba la noticia como que sí que ya estaba creada. No obstante, nos parece correcto y agradecemos a los 2 guardias municipales que han tenido esta iniciativa de ceder los 2 perros al ayuntamiento para así mejorar la labor policial con la creación de esta nueva unidad. Señora Castro, lo mismo le digo. Jo, sinceramente, crec en tota la bondat que el que fem és comunicar a la gent el que fem. Jo vaig firmar un decret en el qual donava per crear la unitat i instava a que s'aprovara per part del... Se va fer el 2 de desembre i la presentació ha sigut fa poquet dels animalets i l'oficial ja se'l comunicarem a vostès. De fet, no va ser una cosa a pensar, simplement volgueren conèixer els animals, aprofitarem, fer-me una foto, perquè crec que és una bona notícia. És que si jo pensara que és un tema que vostès van a requerir i és una cosa que tinc els meus dubtes de que ho veguen bé, doncs sí que diria no, anem a esperar-nos, però jo crec que això, que és una cosa bona i que van estar tots d'acord, doncs sincerament no entenc aquest disgust que tenen vostès per no eixir en la foto. Doncs ja portarem a 6 animalets i farem una foto i vostès els primers en eixir. No passa res. Jo intento de vegades amagar-me les fotos, però sóc tan gran que hasta amagant-me isc. Mira, jo antes no eixia en moltes fotos, ara isc en totes. Bé, jo crec que ja està prou debatit. Crec que no n'hi ha més intervencions. És que no tinc ganes de... No hay más intervenciones, se ha acabado. Crec que és moment de votar. No, és que ja està bé, no tinc més ganes, ja està. Bueno, passem a la votació. Señor López, no, lo que quiero es que se calle. Lo que quiero es que se calle, señor López. Lo que quiero es que se calle y no me haga usted que le llame al orden. No me haga usted que le llame al orden. Señor López, no me haga usted que le llame al orden. No hay más debate. Vots. Señor López, le llamo al orden por primera vez. Le llamo al orden por primera vez, señor López. Bueno. ¿Vots a favor de la proposta? Bé, s'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Vale. Pasamos ya a la comisión tercera. Promoción económica. Aprobación de la modificación del artículo 19 de los estatutos de la entidad urbanística de conservación ENUR de Cablanc. Senyor Bengot. Sí, senyor president. A veure, com recordareu, en el ple del 26 d'abril, senyor López, en el ple del 26 d'abril es va aprovar l'inici de la tramitació del canvi, la modificació de l'article 19 del reglament de l'ENUR de Cablanc. I després d'estar exposat al públic, s'han presentat, ho tenim en l'informe, en la proposta, una sèrie d'al·legacions contestades per l'abogat de l'ENUR i ratificades per el tècnic d'urbanisme de l'Administració General d'Urbanisme. I el que portem ara és ja l'aprovació definitiva de la modificació de l'article 19, afegint-li el text que figura en la proposta. En síntesi, diu que el que no estiga al corrent de les quotes assistents a l'ENUR tindrà veu però no vot en les assemblees de l'ENUR. És un altre lío des que vostès ens deixaren d'aprovar unes coses, de no apoyar a la gent i després deixar-los tirats. Des que estem nosaltres, l'ENUR ha recaudat més d'un 30 o un 40% del que ja va pendent, perquè hem sigut nosaltres que estem fent els requeriments, perquè al final, si la llei marca que són els responsables i són els responsables també d'exigir el fer les obres, doncs també tenen que ser els propietaris de pagar-ho. I el que fem en aquesta modificació és, perquè el que passa és que no paguen, però van a la Junta i voten en contra dels pressupostos. Doncs no, el que no pague no podrà votar, que és el més raonable, perquè a més es fan totes les comunitats de propietaris. La gent no està al corrent dels pagos de les propietats, no voten en les reunions i crec que és lo normal i lo just. Senyor Tur. Nosaltres anem a apoyar aquesta proposta, però tenim un dubte. El que vagin a les juntes a poder expressar-se i no poder votar per no estar al corrent, això està subjecte a llei? Clar, el que fem és que estiga en aquesta modificació... No, però a llei, no a la llei de... Sí, per supost que sí. Està subjecte a la llei nacional. Als estatuts, per supost. I la llei de propietat horitzontal, com diu el senyor Bengot. Val? Vale. Si no, això està revisat per els tècnics municipals, per serveis. Val, vots a favor?
S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Sí, pasamos al punto 4.2. Inicio de actuaciones para la evaluación ambiental y territorial estratégica para modificar el Plan General de Ordenación Urbana al objeto de suprimir la unidad de ejecución 16.2 y pasar a gestión por actuaciones aisladas en la zona. Senyor Armengot. Sí, com sabran, per a iniciar qualsevol modificació urbanística és previ l'inici de l'avaluació ambiental estratègica per a poder modificar-la. La unitat d'execució 16.2 està en el dosel, una vegada passes el que era la pitera, fins que s'acaben a mà esquerra les cases que n'hi ha. I, clar, estava considerat com una unitat d'execució, encara que n'hi havia molta vivienda consolidada, i, de fet, només queden 2 o 3 solars per poder edificar. I tot això naix arrel d'una sol·licitud de llicència d'obres que ens fa un particular, un Francisco Silvestre, que està allà la proposta, i li ve a interessar-se a veure de quina manera podia fer un xalet en una parcel·la i tal igual. I el primer que li diguem és que això és una unitat d'execució i que no podia fer-lo. I aquesta persona va ficar més interès i li buscarem una solució, donar-se compte allí en urbanisme, el tècnic d'urbanisme, que només podien fer-se que un parell de parcel·les. És una barbaritat el que este home tinga que urbanitzar quasi tots els camins que n'hi ha per allí per a que ell pugui fer-se un xalet. Llavors la solució que trobarem va ser eliminar la unitat d'execució i continuar fent actuacions aïllades tal quan anaven demanant-se llicències per construir allí alguna cosa. I és el que es porta a la proposta aquesta. En si vol dir això. En este cas, afegir que no és que siga una parcel·la que té uno en un puesto urbanitzat que està al mig, sinó que està anexa a lo que ja està urbanitzat i, per tant, fent una mínima connexió al clavegueram i a l'aigua potable, aquest xalet pot tindre la llicència que pertoca. Entonces, és una tonteria tindre que urbanitzar tot una cosa perquè tu puguis tindre un servici quan estem parlant d'un xalet que, a més, no serà un xalet més de Cullera, és un xalet d'un arquitecte molt, molt, molt famós, a més, de molt de prestigi, i que serà un xalet que la gent segur anirà a esquadrinyar i a veure-lo perquè és de primer nivell i crec que és una inversió que va quedar-se a Cullera que no poden deixar-la escapar per un mèrit tràmit formal com suposa aquesta modificació. Alguna intervenció? Molt bé. Vots a favor de la proposta? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt. Punto 4.3. Aprobación inicial del documento estratégico de evaluación ambiental de la modificación puntual 51 del Plan General de Ordenación Urbana de Cullera al objeto de cumplir sentencias judiciales de los tribunales. Senyor Armengot, vinga, per la tercera. Gràcies, senyor president. Bueno, esta és la més... No, la més conflictiva no. A veure, així s'ha intentat... Tots sabem de què estem parlant de les parcel·les que n'hi ha a dalt del Fort, del Monte San Antonio, Monte de Cullera, no sé com es diuen, que n'hi ha unes reclamacions que en el Pla General del 95 es van declarar com a zona verda. I, clar, els propietaris feren les seves reclamacions i s'intenta fer dos modificacions en les quals els tribunals les van anul·lar. Una en 2012 i l'altra en 2014, i l'última va ser anul·lat en 2015. I encara que va recurrir en cassació, el Tribunal Supremo ha dit que són parcel·les en zona urbana i que tenen que tindre l'edificabilitat que tenien en el Pla General de 1965. Bueno, ahí ens trobem en un problema perquè, clar, els homes estos el que no volen és edificar, el que volen és que els indemnitzen. I estem parlant, no sé, quasi 10 milions d'euros d'indemnització de no poder edificar en les parcel·les següents d'allí. El que hem fet ha sigut encomanar una empresa externa a l'Ajuntament l'inici també, per tant de modificar, l'inici de l'avaluació ambiental estratègica per començar la modificació del Pla General. Que en la solució ens aporten 3 solucions, però una és descartable perquè és la que s'ha de pagar, l'altra no interessa, i l'última, que és l'alternativa 2, no sé si les tindreu vosaltres també, és agarrar
també tenim el problema d'estar el castell i el fort. Entonces tenen una protecció de 200 metres de diàmetre. Entonces, clar, totes les parcel·les que entren dins d'aquest diàmetre, la volumetria, la edificabilitat que tenen, es tenen que transferir a les que queden fora, seguint del mateix propietari. Entonces es quedaria de 0,51 metres quadrats que podien construir a 0,86. Les altres parcel·les que no s'afecten es quedarien a la volumetria eixa, que de 0,51. S'acompanya també, heu vist que s'acompanya també l'informe de l'arquitecte, de la tècnica de medi ambient i del tècnic d'administració d'urbanisme, que estan d'acord a l'inici de les activitats aquestes. Senyor Tur. Com bé diu el senyor Armengot, és de veres que hi ha unes parcel·les, que el problema són unes parcel·les que hi ha en la zona de la muntanya de Sant Antoni, que eren zona urbanitzable, i en el 1995 s'aprovava el plan general i varen dir que les parcel·les que no estaven edificades passarien a zona no urbanitzable, llevant-li la qualificació d'urbanitzable. Però això ha portat un problema i unes demandes que les han perdudes totes i unes sentències que torna a dir que el sòl té que ser urbanitzable. Però hi ha un problema, que el problema de la llei que ha aprovat la Generalitat, que té un cordó de 200 metres, com bé ha dit Juanvi, que no es pot edificar. Entonces no se pot tornar a les parcel·les afectades el volum d'obra. I el que vol aquest expedient, el que diu aquest expedient, és que se passa la volumetria d'obra a les que no estan afectades a fi de que no ens demanen les indemnitzacions, que com bé ha dit Juanvi, poden arribar fins a 10 milions d'euros. Jo faria una pregunta. Què haurà passat si en aquest pla general que aprova l'Ajuntament en 1995 no s'haveren fet les parcel·les d'aixes no urbanitzables, les haveren deixat conforme estaven i possiblement no haurem tingut aquest problema que tenim ara. I per recordar que en el 1995 aquest plan el va aprovar el Partit Socialista. Per tant, no és l'ara pagar o rebaixar, és d'un principi fer les coses ben fetes i si no se pot aprovar aquesta volumetria, que no s'aprovi. Aquesta volumetria estava aprovada des del 1967 i des del 1979, però el Partit Socialista en el pla urbanístic del 95 la va canviar i va dir que, conforme he dit abans, que les parcel·les que no estaven edificades passaven totes a ser zona no urbanitzable. Si no s'hagués fet això, possiblement no tindríem el problema que tenim avui. Si no s'hagués fet això, senyor Tur, vostè aniria per la carretera de Favara i dalt de les lletres de muntanya n'hi haurien finques. I no es veuria una muntanya com la que es veu, estaria plena d'edificis. No eixa, tota la muntanya, sencera, perquè era tota urbanitzable. Tota, urbanitzable, tota. Si no hagués fet el PSOE això, no quedava muntanya. ¿Vostè està d'acord en això? Jo no, jo crec que va fer el que tocava. I només en aquest cas és l'únic que ha perdut l'Ajuntament. Tots els demés, la resta de carreteres i carreteres que hi ha en el Volcán i en el Faro, no se recorda vostè si hi ha carreteres, això ho hem aconseguit salvar i per això tenim muntanya. És que en aquesta època no volien que tingués la cullera muntanya. Doncs jo preferisc ara, i gràcies a la llei de patrimoni, evitarem que quan vaig a un cotxe per Favara veguen cullera i darrere unes finques. ¿Vostè està d'acord? Jo no estic d'acord. I n'hi ha que explicar-ho tot. Crec que va ser una bona mesura. I això s'ha perdut incomprensiblement, perquè no s'ha declarat urbanitzable, senyor Tur. S'ha declarat zona urbana consolidada. Sap què vol dir això? Que demà ho pot anar allí i construir, perquè el jutge ha dit que ja està tots els serveis bàsics, que ahir està tot fet el clavegram, que n'hi ha llum, que està totes les connexions. Està tot fet per poder urbanitzar ja. No és que sigui urbanitzable. De fet, el Partit Popular, la proposta primera que presentà en este pleno va ser que això fora una unitat d'execució i que tingueren que fer un pall i que tingueren... No, és que la condena no ha sigut eixa. I a més, estic amenaçat jo com a alcalde de que ara això se complisca.
no només és zona urbana consolidada, sinó que si ara tenim que reparar i arreglar les carrers i fer les faroles i les aceres, ho tindrà que pagar l'Ajuntament. Què? Pues el jutge, en cas de m'esperanta que vinga, que vega allí la zona urbana consolidada. Però jo en la defensa d'aquest tema, jo no estava governant, ni el PSOE. Durant tots els anys, en el cas s'ha tingut que defendre. Per tant, cadascú que apetxugue. I la sentència no ha vingut en este govern, ja fa temps que ha vingut. I és incomprensible que això ho hagi perdut aquest Ajuntament. Incomprensible. Li dic una altra cosa, l'empresa el que vol, sap el que és? Diners. I anem a evitar a tota costa tindre que donar-li diners. I per això estem fent aquests passos. I no només això, sinó que hi ha una altra parcel·la, que és la que està darrere de l'institut, que l'han vist vostès en l'alternativa 2, que és municipal, que l'anem a dir-li, molt bé, si això és urbà, la nostra també. Per què fem això? Pues perquè si per alguna d'aquelles ens indemnitzen i tenim que pagar alguna cosa, tindrem terreny per a poder canviar-lo, per a poder vendre-lo i fer front al pagament. Perquè això al poble de Cullera no li va costar ni un euro, però almenys mentre jo estigui d'alcalde. És el que anem a pelear. I per això anem a intentar fer-ho el millor possible. Jo hauria volgut que el jutge ens hagués donat la raó. No ens l'ha donat, però per almenys durant estos de 95 ara més de 20 anys hem evitat que quan passa un cotxe per Favara es vega un edifici darrere de les Lletes de Cullera i darrere del castell, perquè el castell l'hagueren tapat. I això anem a evitar-ho també gràcies a les dues lleis que va treure a posterior la Generalitat Valenciana i que es tenen que respectar. Menos mal, perquè estem parlant de que són les parcel·les que estan pegades al castell i pegades al fort i a les Lletes de la muntanya. I això, en aquesta llei i en aquesta alternativa, anem a evitar-ho. De totes maneres, la volumetria no és exagerada. La que se podrà fer en la sentència no és la que hi havia en aquell moment tampoc al 100%, perquè ells tenen que complir els requisits i no és que vagin a ficar allí rascacielos, sinó és tot unifamiliar i com a molt són dues altures i en ningú moment estaran pegades a la ladera per a que es puguen veure. Volen que sigui urbà? Doncs que tiren avant i quan vagin a construir que vinguin i que paguen llicències de construcció i ja veurem què fa l'Ajuntament de les llicències de construcció, perquè si són aèries seran més cares que les terrestres, per exemple. Però això ja és una facultat municipal. Senyor Armengot. Sí, un altre del tema que n'hi ha i dalt és la revisió de totes les infraestructures que n'hi ha, tant d'aigua, llum, alcantarellat, tot. S'has començat a medir, en principi a medir i després es revisarà, per tal que funcioni tot bé. Perquè si no funciona bé també no podrem donar llicències d'obres. No tenen condició de solar, segons la LOTUP. I un últim apunt, això està enviat ja a la Conselleria, senyor López, perquè avui s'acabava el plaç. Entonces... pues que a toro passau el portem. Sí, que s'han queixat que ja han fet la propaganda dels gossos. Pues jo li dic, és que això es tenia que haver enviat, avui és l'últim dia d'enviar-se. No teníem encara els informes de tot, no teníem l'informe de l'empresa. Bueno, que ja està, senyor Dur. No li dic res, no li dic res. Senyor alcalde, per dir-li que nosaltres no estem en absolut d'acord ni en el que s'aprovava en el 1967 ni en el 1979, que era que edificaren a la muntanya. No me vull aportar per un altre camí perquè nosaltres no estem d'acord ahí. Vostè m'ha preguntat què hauria passat si no s'haguera fet... Sí, però potser el que hauria passat és que s'hauria quedat urbanitzable tot i a l'agarrar la llei dels 200 metres no haurem tingut que tornar... Va ser el 2006, senyor Tur. No, em refereixo jo en el pla general que s'aprovava en el 95... Hagueren construït antes del 2006? No s'ha construït. Però perquè no es podia, senyor Tur. Però... Claro, si en l'any 95 el govern del PSOE no converteix això en zona no urbanitzable, hagueren construït i avui en dia estaria construït perquè la llei de patrimoni és del 2006. Del 95 al 2000 hi ha 11 anys. Mira si vostè, i a més, en tot el boom. Mira si hagueren pogut construir l'any 2000, 2001, 2002, veig si hagueren construït. De totes les maneres, nosaltres estem d'acord en que estigui una muntanya neta i sense construcció. I nosaltres també, I per això va fer el PSOE. Anem a apoyar esta proposta. Esta proposta. Señor López. Sí, gracias por su deferencia, señor alcalde, dejarme hablar en este pleno. A ver... Señor Armengot. Señor López. Usted. Señor López. No me toca hablar. No, señor López. Yo le dejo hablar siempre. Lo que entenc es que la ciudadanía también hay que respetarla.
i es respecta quan hi ha un debat seriós. Però que per rabietes de que si vostè és una foto o no és una foto tinc que estar jo així mitja hora debatint, o senc. Parlar de la unitat canina era parlar sobre la creació de la unitat canina, no sobre si vostè és o no és en la foto. I ja està. I els punts i el ROF ho diu, que es parla del contingut del punt. I vostè no estava parlant del punt, parlava de si sí o no és una foto. I jo crec que en 3 vegades que m'ho diuen ja m'ho han dit prou. S'ha acabat el debat i com no tenia vostè ninguna objecció a que es creara la unitat canina, pues hem votat tots a favor. I buen rollito que dice usted, buen rollito. Però vostè parla i molt, senyor López. Ja està bé. Té vostè la paraula. De nuevo, gracias, señor alcalde, por darme la palabra. A ver, solamente una puntualización. No tengo interés en absoluto en salir en ninguna foto. Lo único que le hemos pedido es respeto para los 2.500 votantes del Partido Popular. Punto. Y no hablo más de ese tema. Segundo tema. Señor Armengol, ha hecho usted muy bien en defender el interés general, que no se pasen los plazos y que se pueda cumplir con la sentencia judicial, que es lo que se trata de hacer. Yo no tengo nada que reprochar. El otro caso era distinto, pero tampoco voy a hablar más de ello. Y estamos hablando de una sentencia judicial, señor secretario, si no me equivoco, del año 2000 o 2000 y algo, que a lo largo de este tiempo, pues según sus conocimientos jurídicos y el asesoramiento de letrados y tal, se ha tratado de defender los intereses que tenía mi partido y los que tiene el actual equipo de gobierno eran los mismos, intentar que no se edificara ahí. También son los mismos, intentar que no se pague indemnización y a ver si se aburren y se van. Porque a nadie le hubiera gustado ver edificación al lado del castillo ni encima de las letras de Cullera. Por lo tanto, nosotros también vamos a votar afirmativamente. Señor Palacios. Gracias, señor alcalde. Bueno, en primer lugar, nosotros por norma general no me gusta hablar de lo que ha hecho uno en el pasado, en el plan del 95, entre otras cosas, yo estoy de acuerdo con el señor alcalde, que si no, pues es probable que tuviéramos edificios, un skyline de la montaña completamente diferente al que tenemos ahora. De hecho, esté bien o mal el plan que se hizo en el 95, es el que hay. Y el hecho es que tampoco me voy a meter con que una vez llegada la sentencia, aquí nadie haya hecho ningún caso, o prácticamente ningún caso, durante un montón de años. Eso tampoco me voy a meter. Voy a dar el sentido del voto. Nosotros, evidentemente, vamos a votar a favor porque nos parece una buena propuesta. Nos parece una propuesta razonable, un cambio razonable para que se admita. Lo que sí que me cabe es una duda. En caso de que el juzgado no admita esta propuesta, y dado que ya el tiempo se nos ha prácticamente agotado, ¿tenemos algún plan de contingencia, alguna forma de abordar? ¿Tenemos algún plan alternativo a esta propuesta que nosotros vamos a votar y vamos a aprobar hoy? Señor Palacios, hace usted bien en recordarlo y hay que dir-ho. És que la sentència és del 2002 i del 2002 al 2012 no es va fer res en aquest Ajuntament. Res. I fins que no vinga un auto en 2012 no es comença a fer lo de la unitat d'execució per a que pagaren els propietaris la urbanització. 10 anys i no estava governant el PSOE. Val? Això també hi ha que dir-ho. Però no passa res. Ara estem nosaltres i és que el que estic amenaçat soc jo. Perquè l'últim auto del jutge és ja... I com si jo hagués estat així 10 anys sense fer res. Clar. Com? L'alternativa és el que plantegem. No. Anem a veure, nosaltres ara el que anem a demanar... El problema està en que nosaltres no tenim la competència per declarar això urbanitzable. La competència és de la Generalitat Valenciana. Entonces nosaltres anem a iniciar l'expedient per a demanar la declaració ambiental i que la Generalitat Valenciana ens diga sí, podeu... A més, també es té que complir, és que és una sentència. Estem fent el tràmit... Ara no estem fent... O sigui, el Partit Popular l'any 2012 plantejà que en comptes de complir la sentència a rajatabla, és a dir, això és urbà consolidat, va dir no, això és urbanitzable, però com no està la urbanització feta, perquè és que vas allí i no n'hi ha ni faroles ni hi ha res, doncs el que vulgui fer això té que fer una unitat d'execució i modificar en les parcel·les que estan proper de les lletres i del castell per a que fos una zona verda, no per a que no foren urbanitzables, sinó per a que computaren dins de la unitat com a zona verda. I això ho elevaren al jutge, perquè era una alternativa que plantejava l'Ajuntament, i el jutge mos digué pa apel·lar. Pa apel·lar, mos ha dit. Ja fins al final mos diu si és que al millor estem burlant-nos d'ell. Així, en poques paraules. Això el jutge, I per tant mos ha dit,
cumpla usted la sentencia en tots els términos. I ara el que hem fet és simplement això. L'únic que, abans de complir la sentència, com és la Geta la que té que dir-nos sí o no, hem incluït eixa parcel·la municipal. Però per què? Pues perquè si els gastos d'urbanització els té que assumir l'Ajuntament, tindre capacitat per vendre la parcel·la i poder, en aquests diners, pagar el que costa l'urbanització. De totes maneres, anem a incloure en el tema el que ha dit el senyor regidor. Estem valorant com està això, per veure quins serveis fan falta i quin tal, perquè si ve uno demà amb llicència, no la poden donar. Señor Palacios. Sí, señor alcalde, creo que o no me he explicado bien o no me ha entendido. Sí, lo he entendido perfectamente. Sé que se tiene que dar trámite, la Generalitat no lo tiene que aprobar y se lo tenemos que llevar al juez. La pregunta era, se lo llevamos al juez y el juez determina que esta valoración, esta forma de actuar no cumple con la sentencia que él ha tenido. Entonces, en ese momento tenemos un plan alternativo o tenemos una forma alternativa de ver, enfocarlo. señor Palacios, Esa es la es que si dice que no, lo que está diciendo es que... Señor alcalde, el jutge ja s'ha pronunciat. Claro, ya se ha pronunciado. Es que estamos haciendo estrictamente lo que dice el juez. O sea, ahora está haciendo lo que dice el juez. Lo que dice el juez es esto. O sea, si yo le digo al juez, oye, que voy a hacer esto, y el juez me dice, lo que pasa es que el juez no sabe lo de la ley de protección de los 500 metros, pero un jutge no pot saltar-se la llei. El jutge quan vega, evidentment, que això està afectat per 500 metres i l'altre també està afectat per 500 metres, ahir no es pot construir, per tant, això es computa les parcel·les que té el mateix propietari. Per tant, la volumetria i l'aprofitament és el mateix. No té per què tindre ninguna oposició del jutge, però bueno, que parli el secretari i que ens comente un poquet el tema. María, una cuestión previa. Yo me acuerdo de este recurso cuando se estuvo planteando que ahí lo que nos hizo Tabaco, perdón la expresión, inicialmente fue una pericial que hubo. Nosotros defendíamos que los servicios que habían eran deficitarios, que no habían servicios, etcétera. Y es verdad lo que hay. Sin embargo, hubo una pericial que nos remató diciendo que aquello era suburbano, que tenía todos los servicios y que por lo tanto había que declararlo suburbano. Entonces, luego, en las conclusiones, me acuerdo yo, se intentó rebatir eso. Y, no obstante, el juez, la sala, entendió que era suelo urbano en base a la pericial. Y la pericial, pues, en fin, fue muy generosa en ese momento con la situación de los servicios. Ahí, esa sentencia del año 2002 fue recurrida al Tribunal Supremo y devino firme después de la sentencia del 2002 y en el 2004. Ahí la verdad es que durante 10 años el asunto ha estado, claro, no se ha movido porque tampoco la parte interesada tenía interés en estos asuntos de que se moviera, y a nosotros no nos interesaba tampoco al ayuntamiento movernos, pienso yo, decir ahora vamos a ir a hacer suelo urbano. Hasta que al final vino un auto del juez diciéndonos, porque la sentencia, vamos a ver, yo sigo pensando que la primera solución era correcta, pasa que el juez ha dicho que no era correcta. ¿Por qué? Porque lo que dijo el juez era en la sentencia que aquello era suelo urbano, pero no dijo que pusiéramos la volumetría que había en el año 65. Eso no lo dijo la sentencia. Sin embargo, en uso de esa sentencia se redactó ese primer PAI con esa reordenación de volúmenes para evitar que se hicieran ahí todo lo que había en el año 65. Sin embargo, el juez, la sala, en el 2014 dijo no, fue más allá de lo, entiendo yo modestamente, fue más allá de lo que dijo la sentencia del año 2002. Dijo no, ustedes no tienen que reconocer solamente que sea suelo urbano, sino que además tienen que reconocer la volumetría que había en el plan del 65 y si no, indemnicen. Esto es lo que nos ha dicho el auto, ya un poco ya, como decía el señor alcalde, tal. Con lo cual, yo sigo pensando, modestamente, de que ese auto fue más allá de lo que decía la sentencia, pero el caso es que está ahí lo que hay. Y, por lo tanto, se anuló ese PAI que se había aprobado inicialmente, se anuló por parte de la sala, se nos dijo, bueno, o reconocen la edificabilidad del año 65, 70 y pico, o indemnicen. Y ahí se ha planteado ya una nueva ordenación respetuosa, en principio, con lo que había en el 65, salvo el tema del castillo y la parte de arriba, que evidentemente está afectado. Y para salvar esa situación, lo que se ha hecho es esa volumetría pasarla
modestamente a la parte que son parcelas edificables, intentando respetar al máximo lo que ha dicho el auto. Ahora, eso tiene que ir a Consellería, en su momento irá a Consellería, se aprobará o no se aprobará, me imagino que esto es una ejecución de sentencia, pues, etcétera, y luego los propietarios o los interesados podrán ir al juez de nuevo a plantear algún incidente de ejecución de sentencia. Pues vamos a defenderlo porque construir al lado del castillo o indemnizar a esos 100 metros, pues es mucho dinero. Y harán incidente de ejecución porque ells no volen edificar, lo que volen son diners. Señor López. Sí, señor alcalde, era una pregunta al señor Armengol que me ha surgido ahora. El suelo que se libera, digamos, si se pasa la volumetría a otras parcelas, eso queda como dotacional en el... ¿No? ¿Qué tipología tiene? Dentro del patrimonio. Y se queda para nada, ¿no? No. Vale, ahí estarà. És que no hi ha el problema és que no hi ha unitat d'execució, que és, vostès intentaren que això computara com a zona verda. És que ara no hi haurà zona verda. La zona verda que n'hi ha és la que ja contemplava el pla del 65, que és una talleruca, que és justament tot el que està al costat de lo que és l'institut de dalt. I ja està. I una part allí dalt, que és la part que estarà així, empinada. Lo demés és que no hi ha zona verda, no és un pall. Entonces, tot això seran parcel·les ja que seran edificables, que pot vindre uno i demanar llicència, però quan la demane li direm, mira, no, perquè no tens els serveis bàsics per a poder construir. O sigui, no és una unitat d'execució. La seva solució era la menys mala en aquell moment, però el jutge ens ha dit de tot. Senyor alcalde, si pot... És servidumbre de protecció d'un bé d'interès cultural. Bé, doncs vots a favor de l'aprovació inicial. S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt.